Hola, soc Izarne, tinc 24 anys i vaig començar estudiant física. Vaig seguir estudiant el màster de física avançada en especialitat d'astrofísica i ara estic començant el doctorat i estic fent-lo en matemàtiques, en l'especialitat de matemàtiques aplicades. Doncs va ser en tercer de l'ESO, quan vaig començar a donar física i química, que vaig dir a mi això m'agrada. Primer volia estudiar física i química, després vaig passar a estudiar sols física, en segon de batxiller volia estudiar la carrera de física i mates i al final vaig decidir per física, però bueno, ara també estic estudiant matemàtiques, així que crec que vaig fer el que volia. Pues jo de xicoteta crec que volia ser notària o alcaldessa, però crec que era perquè sabia que en aquests treballs es guanyava molts diners i jo pensava, notària, sols he de firmar i guanyo molts diners. Però al final vaig decidir per ciències, que era el que realment m'agradava. Jo crec que no he tingut referents perquè en la meva família ningú que conec ha estudiat ciències pures, així que jo diria que no tinc cap referent.